Aquesta és la història d'un noiet que es deia Duncan. Duncan li agradava molt anar a la muntanya, així que aquell matí es va llevar d'hora, es va vestir amb unes sabates per poder anar a la muntanya, que no patinessin. Es va posar una roba que fos dura i còmoda a la vegada per poder caminar o córrer, i una motxilla amb tot allò que necessitava per poder endinsar-se cap a dins a la muntanya. En Duncan sortia des de casa seva, li va dir adéu a la mare i que vindria a l'hora de dinar. En Duncan, amb pas ferm i ni ràpid ni lent, va començar a caminar pel bosc. La seva respiració primer era ràpida, tenia tantes ganes d'endinsar-se dins del bosc. A mida que va començar a sentir l'olor de la muntanya, de les herbes, els sons dels animals i dels ocells que el saludaven, va començar a observar que la seva respiració es començava a fer cada cop més i més lenta, i tot el seu cos se li anava relaxant com si fos de gelatina. Va començar a entrar cap a dins el bosc. El cel era blau i el sol il·luminava cada fulla de cada arbre, de cada flor, de cada herba. En Duncan estava meravellat d'aquella olor tan fresca que sentia del romaní després de la farigola, del pi. De cop i volta va sentir un rossinyol com cantava i va observar que el cant del rossinyol li va dibuixar un somriure a la cara. Se sentia tan bé en el bosc. Semblava que el ritme i el batec del seu cor anava al mateix ritme que el del bosc. Quan en Duncan està al bosc, se sent com a casa. Sent que tot el que l'envolta forma part d'ell. Així que en Duncan estava tan a gust que va decidir estirar-se un moment. Es va estirar i va veure que al seu costat hi havia una flor de color taronja i la va olorar. A l'olorar la flor va sentir com tota la seva pell es va posar suau
i tranquil·la. El seu cap es va quedar en silenci i per uns instants ho va poder sentir tot. Es va quedar tan quiet que semblava que tot el planeta es deixés de moure tan sols per un instant. En Duncan va respirar profund un altre cop i va sentir com l'olor d'aquella flor li transformava el cos. Estava tan a gust que la seva respiració es anava fent cada cop més suau, cada cop més relaxada, i mica en mica va anar sentint com aquella olor se li va anar repartint per tot el cos i el seu cos pesava, pesava com una pedra. I mica en mica sentia com el seu cos pesava tant que es quedava enganxat en el terra, en la herba. Inclús sentia que el seu cos era la herba, com si hagués pogut entrar dintre de la terra i es relaxar. I mica en mica es va anar dormint. Mica en mica, amb aquell pes, va anar sentint com li venia una son i unes ganes de somiar amb el cel, amb les estrelles, de somiar amb tot allò que l'envoltava. I el seu cos cada cop pesava més, cada cop pesava més, i com més olorava aquella flor, més son li venia, i com més son li venia, més bé se sentia, i començà a somiar. Somiava i sentia el so dels ocells que li cantaven una melodia que el feien somiar. Sentia el vent com movia cada fulla de cada arbre. Sentia la frescor de la terra quan és al matí. Sentia l'escalfor del sol. Se sentia tan bé que somiava i estava profundament adormit, profundament relaxat, i la seva respiració era cada cop més suau.
més tranquil·la i relaxada. S'havia quedat eclipsat amb l'olor d'aquella flor, amb l'olor del bosc, amb els sons de la naturalesa. Se sentia a casa i s'havia relaxat tan profundament que va poder dormir amb tranquil·litat. I sentia com el seu cos, mentre dormia, es anava recuperant i agafant energia fins l'endemà al matí. I va dormir.